sobre el Museu Marítim, voleu que vos digui una cosa? I jo crec que, com passa amb altres coses a Mallorca, ho tenim tot per tenir-lo, i en relació a la pregunta que se fa avui, de si és massa tard, diria que en absolut mai és massa tard per quasi res, i a més tenim una sort, i aquí és on hi ha l'ambigüetat que jo crec que avui tal vegada se comentarà damunt la taula. Mos hem equivocat tant, quan hem parlat d'aquesta qüestió en vegades anteriors, que possiblement n'hem après, i d'errors se n'aprèn, per tant segur que n'hem après molt, perquè els errors han estat de magnitud, i tal vegada ara precisament sigui el moment en què sí que pot existir un Museu Marítim. Sí que se pot dir que és un fracàs, que a hores d'ara encara no existeix, que si no ve un Museu Marítim, si alguna entitat responsable de conservar, sobretot de mantenir per les futures generacions, el patrimoni marítim, sigui quin sigui aquest patrimoni. És un fracàs polític, s'ha dit algunes vegades, d'altres vegades s'ha dit que és un fracàs social, això ho va afirmar el senyor Xavier Pastor. Potser, crec que és una combinació de les dues culpes. Supos que seria una qüestió de canalitzar esforços i de planificar i sobretot de tenir un objectiu de realitzar-lo, de tenir un emplaçament, però sobretot de començar a fer feina com a formigues, amb uns plantejaments de primer, per exemple, d'establir les col·leccions, de fer una recerca de col·leccions, de protegir aquestes col·leccions, i a partir d'aquí començar a crear un discurs i cercar un emplaçament. Un emplaçament que en aquests, sobretot, darrers anys ha esdevingut una de les qüestions més crítiques d'aquest museu. Sobretot perquè és evident que els espais en aquesta illa cada vegada són més mancants, i que, a més, una de les qüestions bàsiques que hauria de tenir aquest museu és que tingués un mirall d'aigua, és a dir, que estigués a la vora de la mà.